El disseny gràfic interactiu és comunicació visual enfocada a l'entorn digital i interactiu. Aporta solucions innovadores i completes, integrant àrees com el grafisme digital, l'arquitectura de la informació, usabilitat de la interfície gràfica d'usuari, accessibilitat, vídeo, so. Un dissenyador gràfic interactiu pot dissenyar llocs web, aplicacions per a diferents dispositius, mòbils, televisió, ordinador, etc. Publicacions digitals i altres productes multimèdia i interactius, tenint sempre l'usuari en el centre del procés. Ha de ser capaç d'identificar les necessitats i comprendre les possibilitats de l'àmbit digital i interactiu per tal d'aportar solucions gràfiques creatives i una bona experiència d'usuari. Com a professionals, podem treballar per a diferents tipus d'empreses, com ara consultories digitals, agències de publicitat digital, startups o empreses de desenvolupament tecnològic. També podem treballar de forma freelance o en col·laboració amb altres perfils professionals com publicistes, programadors o d'altres. Els perfils professionals en els quals es pot treballar són dissenyador UI/UX, dissenyador web, dissenyador d'apps, gestor de comunicació i recursos multimèdia. Al cicle formatiu de grau superior de gràfica interactiva treballem des d'un punt de vista molt professionalitzador i en línia als requeriments actuals del mercat. Mitjançant diferents mòduls teòrics i pràctics, l'alumnat assoleix les competències necessàries per sortir preparat a un mercat professional en constant renovació. A les classes, l'alumnat aprendrà les bases del disseny gràfic aplicat a l'entorn digital interactiu. Farà wireframes, prototips, dissenyarà i maquetarà diversos productes interactius, web, publicacions digitals. Assolirà competències per portar a terme un producte audiovisual i multimèdia. Per a realitzar aquestes tasques, l'alumnat rebrà unes bases sòlides de coneixement i anàlisi crític, alhora que treballarà amb el software adequat a cada tasca. Com a escola, estem al dia dels esdeveniments que es produeixen entorn de les àrees de cada cicle. L'alumnat assisteix a conferències, exposicions, festivals i d'altres activitats que puguin resultar d'interès i complementàries al seu aprenentatge. Mantenint contacte amb empreses del sector per tal de fer-hi visites i que l'alumnat pugui copsar la realitat del món professional. També s'organitza un viatge anual on alumnat i professorat comparteixen uns dies de cultura i oci en un entorn diferent de l'educatiu.